A l'espera del traspàs de Rodalies, el govern de la Generalitat se centra en la millora del transport públic per carretera. És el que es desprèn del balanç del Pla de Transport de Viatgers 2008-2012, fet pel conseller de Política Territorial i Obres Públiques, Joaquim Nadal, el 4 de novembre al Parlament. La implantació de noves xarxes d'autobús i la millora dels serveis existents han generat uns 750.000 nous desplaçaments des del gener de l'any passat. Un dels objectius del pla és un canvi de model en el transport de viatgers. Durant molt de temps, i si parléssim de transport de viatgers per carretera, hem parlat de línies de transport, un sentit direccional d'anada i tornada, cada cop més parlem de xarxa. I en tot el pla s'inclouen idees que ens van portant d'un model cap a un altre en el que se superen aspectes parcials, sectorials, orientats d'una determinada manera a una visió més integral en xarxa, intermodal, etc. Des de la posada en marxa del pla, s'ha estès la integració tarifària del transport a les àrees de Lleida, Girona i el Camp de Tarragona. La Generalitat vol ara que el 2012 la integració arribi a tot Catalunya. El pla proposa definir i homologar un sistema de validació i venda de bitllets comú per tot el territori, a partir d'una tecnologia innovadora de validació sense contacte que millora la seguretat i la gestió de la informació i que ja s'ha implantat en els sistemes tarifaris integrats de Lleida, Girona i el Camp de Tarragona. L'Associació per la Promoció del Transport Públic veu bé aquesta mesura, però considera que la integració s'ha d'acompanyar d'un increment de serveis per crear una vertadera xarxa. Per exemple, l'esquelet ferroviari de Catalunya pot albergar una xarxa de Catalunya Express intercomarcal i els autobusos complir les funcions comarcals de forma eficient, com es fa a tota Europa, que quan surts d'una estació de tren doncs tens un bon grapat d'autobusos cap als nuclis més poblats i fins i tot serveis a la demanda als nuclis menys poblats. Pel que fa a la xarxa ferroviària, Joaquim Nadal va afirmar que el conveni pel traspàs de Rodalies està molt avançat. El conseller va assegurar que en cap moment s'ha renunciat al traspàs de regionals, però ho supedita la finalització de la xarxa d'alta velocitat. Un cop acabada, el govern espera impulsar sobre aquesta xarxa serveis regionals d'altres prestacions que enllacin les principals poblacions entre Figueres i Lleida amb velocitats de fins a 220 km per hora. Després, la Generalitat aspira a poder decidir sobre la xarxa regional convencional. Perquè deixem de parlar de l'alta velocitat, perquè ja s'estigui utilitzant a ple rendiment, al 100%, en tota la seva línia a Catalunya, perquè ja s'hagin pogut traslladar els trens regionals en alta velocitat i perquè amb més plenitud, en l'àmbit de les vies d'ample convencional, el Govern de la Generalitat de Catalunya pugui exercir la seva competència pel que fa a horaris, freqüències i característiques dels convois. Els grups parlamentaris van valorar les actuacions fetes fins ara dins aquest pla de viatgers i els projectes pendents. Aquest és un pla pensat pels usuaris captius, pensat pels usuaris de transport públic que no tenen una alternativa en el transport privat. Però no és un pla potent justament per alliberar-se d'aquesta priorització de l'usuari captiu, per captar nou usuari. Estem revisant aquest pla sectorial i incorporant i enriquint en favor d'aquest nou concepte de mobilitat que implica sobretot l'atenció social al ciutadà i sobretot una oferta clara pel transport públic després d'anys i anys en què els governs conservadors nacionalistes havien apostat pel cotxe privat. Teníem ciutadans de primera i de segona bàsicament per aquest problema de la mobilitat i del transport a diferents parts del territori. No a tot arreu es tenien les mateixes oportunitats i, per tant, que es faci un pla de transport amb aquesta ambició d'equilibri territorial és fonamental precisament per aquesta igualtat d'oportunitats arreu del territori. Nosaltres no estem en res en contra del que aprova vostè, del que ha aprovat el govern. Evidentment, nosaltres creiem que es podien fer més coses o es haguessin pogut prioritzar altres, però al final ja resignem els partits de l'oposició, almenys el Partit Popular, i ha arribat un moment que resignem a demanar que efectivament compleixin els plans que aproven. Almenys que compleixin allò que aproven. Per fi aquest país s'ha cregut que el transport públic és una prioritat estructurant pel país. I això feia molts anys que no ho sentíem a dir, perquè per ara l'únic que havíem vist, a part de bones intencions, és construcció d'autopistes, autopistes i més autopistes i a més de pagament. Este es un plan de transporte de viajeros que nace con provisionalidad. De hecho, viene acondicionado
al traspaso de las cercanías y viene condicionado, no sé si al plan de cercanías de Barcelona que aprueba el gobierno de central, gobierno de la nación, con posterioridad al plan de transporte. Sense comptar el servei de Rodalies, el govern espera destinar 840 milions d'euros fins al 2012 per a la implantació d'aquest pla de transport de viatgers.